les plantes. Robotet, vení. Que llevarles malas frases. Si no les plantes como tranquiche. Robotet, entre más dulce, me hace una buena recompensa. Robotet, tienen que oxigenar les plantes para que puedan crecer mejor. Robotet, que tienen que regar les plantes, que tienen que crecer mejor. Moltíssimes gràcies. Robotet, gràcies.
gràcies per tot el que ens has ensenyat. Robotet, gràcies per una vida més sana. Gràcies! Gràcies a vosaltres per aquests meravellosos dies. M'he sentit part del vostre grup. Em sent molt feliç. La Terra és un gran planeta i també els seus habitants.